mitjans de 1, 31, 16. Quin dorsal tenim? 9. Aviam. Dorsal 15, amb un temps de 1, 31, 27. Tercera, Dorsal 4, amb un temps de 1, 31, 36. Ah, ja ha arribat. Sí, però vaig a fer aquesta de segona màniga. Dorsal 14, amb un temps de 1, 31, 36.